regne. Cada vegada hi ha més rates. Sí, tot està ple de rates que ronden erràtiques per rutes rares. Això està verificat, Certificat i, sobretot, ratificat! el rei recompensarà aquell que presenti un pla per espantar les rates, que així es publiqui, que així es comuniqui i que ens ho faci el Miqui. Jo? Un pla, s'ha de tramar un pla. Per què? Per espantar-la. Aquí, a la rata. Ah, la rata. Pla per espantar la rata. Pla per espantar la rata. Pla per espantar la rata. Pla per la rata. Pla per espantar la rata. Pla. Els assajos. La veritat és que no, el lloc on actuem normalment és el Teatrau de Solsona, que per tant és un teatre petit, que l'aforament no deu ser molt allunyat del que hi ha aquí. Llavors és cert que estem acostumats a una mica aquest tipus de format més íntim que no pas el que seria un gran teatre, no? Llavors, en aquest sentit, crec que estàvem còmodes. Si afegeix el fet de que aquí tenim només públic al davant, normalment fem a 3 bandes, llavors també hem hagut de reestructurar una mica alguns dels gags de l'espectacle, però crec que d'altra banda és una iniciativa molt bona, no? El fet que hi ha espais que són macos com aquest i que estan ben acondicionats, això que ràpidament, doncs, amb un parell de focus i alguns micros pots muntar una sala de teatre a qualsevol lloc, llavors val la pena aprofitar-ho per portar obres de petit format com la nostra. Jo penso el mateix. Jo una mica. Allò que has dit, no, de... Quan parlaves dels erissons, no m'agrada allò. No, però sí que també al punt que és l'aire lliure, que això és maco. L'únic que és un hàndicap per un espectacle com el nostre, pel fet de que com que portem instruments, hem de cantar, clar, una sala tancada i acompanya a vegades ens dona unes facilitats que un espai així no ens la dona, però sembla que ha sortit tot bastant prou bé, no? I o sigui que estem contents i satisfets, no? Una mica més cansats del coll, potser. Sí, que... sí, aquesta... Això tu. Andreu, parla molt. Andreu, què? Què diu? Andreu. Gat de fons. Fot! Home, no, hem de donar aquesta senyora que ha vingut aquí expressament. Què que una aquesta senyora expressament que ha vingut? Això li fem bé, va. Va. S'ha vingut molt rato, Eco! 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 Hola, Eco! Hola, Eco! Eco! Com estàs? Molt bé! Eco! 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 Parla'm de m'estimada, Ada! contesta'm la pregunta. Pregunta! Digues, qui és la més noble? Doncs ella. Ella! Com són els seus esplèndids cabells? Vells! Com és la rialla que els seus llavis s'endivinen? Divina! Em serà sempre fidel, digues que sí. No ho sé! Quan valen la seva virtut i el seu cor. Quina dona és la més guapa de Fondarella. Ella! És l'encantadora Isabel·la. Bonica! Boniquíssima! Me la faria! Molt agraït, molt agraït. Sí, Molt bé. I se notava que s'ho passaven bé. Per ser província de Lleida, de veritat. És broma, nosaltres som de Solsona, també estem allà. No, però de vegades sí És que broma. de vegades estem molt acostumats a, diguem, actuar a casa i de vegades penses, ostres, actuem a casa, la gent us coneix, potser moltes coses fan riure perquè saben qui som i saben que intentem fer riure i llavors ja tot acompanya. Però quan vas a un lloc que saps que no et coneix ningú i la gent reacciona bé com ha reaccionat, perquè estem molt contents, home, encara puja els ànims més perquè penses, mira, no, realment és perquè el que fem fa riure una mica. Funciona, s'han anat animant. Sí. Al principi, clar, la primera cançó el públic devia pensar, què deu ser això? Sí que vaig a veure. Què fan aquests? Clar, hi ha una part de repte, no?, això que deies de jugar fora de casa, i a la vegada això, que també aquesta obra en concret és un codi molt específic i ens hem trobat de vegades que
el públic necessitava... I som encara, som, Se'n va llums... L'altre que... Vale, está bien, vale, está bien. No, pásame el pásame Que el s'ho eh? Tu, ha fet molt riure per piano sol, que sempre fa molt riure, però avui ha fet molt riure. Hola de nou. I allà... Si anem... És que... Està engegada la càmera. Arnau, sisplau. Arnau. La nostra obra, de fet, té com un codi molt específic, no? Que de vegades ens costa... Ens costa que la gent entengui ben bé quina és la dinàmica o que tinguin... No tothom té el referent de l'elotia tan clar i llavors, doncs això, els primers gags potser són més d'establir un mecanisme amb el públic i després ja la gent s'entregui més, disfruten més. Clar, que inclouen música, que inclouen monòlegs, que inclouen teatre, llavors, clar, potser programes d'aquesta obra, pensant-se que vas a veure una obra de teatre convencional, per dir-ho d'una manera, i és un espectacle, un espectacle diferent, no? Que hi ha música barrejada, Trobo que l'estil que el defineix molt bé és humor de riure. Sí, és una mica humor de riure. Sí. Jo M'enclino trobo que està bé. Humor de riure. Mastropiero, quan vivia a París, havia treballat com a pianista acompanyant de cinema mut en el cèlebre Vie Royale, on acostumava a reunir-se amb l'avantgarda intel·lectual. Avant-garde, quina femella! Francès. És avant-garde. Avant-garde. La guàrdia, que va la guàrdia a la guarderia. Quan hi va? Hi va de matí o... Està dient no sé què d'altre aquest museu, segur que el guàrdia és tot, digues, avant-garde. Avant, què? Avant, com fan, fes fan. Potser el lavabo. Però on? Guàrdia fan, no, aquí dins. Avant. Què és el francès? Avant. És avant-garde. Avant què? Avant-garde. Avant. Sí, això ja ho sé. Avant. Quina femella! És un lloc molt xulo Sí. i més si ho fem nosaltres. Sí. Encara hi ha un plus de que ho fem nosaltres. Creiem que som el tipus de grup que llocs com Cal Ros necessiten. O altres llocs on... Similars. On vulgueu, truqueu. Uns quants aquí estan solters. Això també. Però no tampoc molts. L'important és el bé que ho fem. No, però la veritat és que riure i música és el que definiria una mica... Sí, i humor de riure. Humor de riure. Som molt bons venedors. Sí. Som del millor que hi ha. Bufalent per bufalent, Que van dormir. I res, no sé, jo tot el que jo ja volia dir, ja ho he dit. Sí, ara ens farem una cerveseta per celebrar. Ja la reparem. Moltes gràcies per convidar-nos a venir aquí. Ha estat un plaer. Ens hem passat molt bé. Gràcies, públic. Assemblea... Sempre ens quedeu mirades
pensa en el passat d'Espanya. No ploro pel passat d'Espanya, ploro pel futur d'Itàlia!